Bon dia, classe. Avui us explicarem la formació de les estrelles, o l'evolució, es pot dir de les dues maneres. Aquest fet consisteix en el naixement, la formació i finalment la mort. I a partir d'aquesta donarà lloc a altres estrelles o a forats negres. Marc, pots seguir? És molt superguai, espero que ho passeu molt bé. A continuació, us explicarem l'evolució de les estrelles. Aquesta comença amb la fase del naixement. Les estrelles neixen a les zones més fredes de l'espai, formades majoritàriament per hidrogen, fruit del contacte de diversos nebuloses o restes de l'explosió d'altres estrelles. Aquesta exerceix poca pressió, cosa que facilita la contracció. Si una zona es contrau, la gravetat ajuda que es contragui i la matèria cau, es col·lapsa i es precipita com en una explosió inversa. Quan les molècules de gas es cauen, augmenten la pressió i, per tant, la temperatura. I el gas emet molta radiació. Llavors, podem afirmar que ha nascut una estrella. Es produeix una fusió nuclear amb les partícules. Els nuclis d'hidrogen es fusionen formant nuclis d'heli, per exemple, el Sol. Els nuclis d'heli no es poden fusionar, ja que no hi ha suficient temperatura. Una altra fase de l'estrella es dona quan aquesta no té més hidrogen per transformar en heli, i aquesta es comprimeix, de manera que es contrau i la pressió i la temperatura augmenten. Els nuclis d'heli es fusionen. Aquesta torna a augmentar de tamany. L'heli es fusiona formant carboni, més pesat encara. Ara l'estrella es torna a comprimir per escassetat d'heli. La pressió és tanta que es fusionen els nuclis de carboni en nuclis de magnesi, sodi, neó, oxigen, sofre i fòsfor. La pressió augmenta i es formen nuclis de ferro, que ja no es poden fusionar. L'evolució d'una estrella depèn de la massa d'aquesta a la seva creació. Si aquesta massa inicial és inferior al 8% de la del Sol, no es produirà la fusió nuclear i, per tant, aquest tipus d'estrella s'anomenen enanes marrons i no emeten llum visible. Una estrella que té una massa semblant a la del Sol, en un moment de la seva evolució, emitirà molta radiació i s'expandirà en les seves capes exteriors, formant-se una estrella gegant vermella. Després d'aquesta fase, es continuarà refredant i disminuirà el seu tamany, formant-se en una nana blanca, del tamany de la Terra, però aquesta sí que emitirà llum visible. Després de la fusió nuclear, algunes estrelles augmenten molt la seva massa i la seva temperatura, fins a un punt que explosiona, i aquesta explosió s'anomena supernova. La matèria que expulsa durant la supernova una estrella servirà per a la creació de més estrelles o planetes. En el lloc on estava aquesta estrella quedarà una part d'aquesta de color fosc i formada per neutrons. Aquesta estrella de neutrons emitirà radiacions periòdicament i s'anomena pulsar. Les estrelles amb més massa que el Sol, després de la supernova, es contrau i la gravetat és tan gran que no deixa sortir la radiació. Aquest fet s'anomena forat negre. Moltes gràcies per haver visualitzat el vídeo, esperem que us hagi agradat. Doneu-li a like, compartiu-lo i... Subscriviu-vos!